La llibreria a Perpinyà té 30 anys. I a vendre això, algun camió, no? Llavors, vaig començar a vendre llibres catalans per Òmnium Cultural, després del franquisme, amb en Martí Boada, que és aquí, que ara es cuida d'ecologia i tot això. Vaig començar amb ell, amb el camió de Cultura en Ruta, que era després. I llavors havia voltat tot Catalunya Nord. Sí, sí. Va ser la represa d'una antiga llibreria. Llavors, quan hem començat, no. Vaig començar a vendre llibres amb el camió i hem trobat un local en un pis a Perpinyà i després hem comprat aquesta llibreria, que era la Llibreria de Catalunya, que abans havia estat llibreria de Jordi Pere Cerdà i de Gual, del pare del Ramon Gual, que eren dos catalanistes, bon, bé, en aquest moment eren llibreries franceses, hi havia molt poca cosa en català. Va ser difícil començar? No, l'inici no puc pas dir que va ser difícil, ha pas mai estat difícil. A més, si era un poc una transició entre el camió que feia... No, perquè, sí, exacte, amb el camió hem començat a fer una clientela i tot això, i llavors podíem fer publicitat per la llibreria. No, hi ha pas hagut moments difícils. Que aquí o són llibres en català o sobre Catalunya, totalment, amb aquests dos temes, totalment. Això. Totalment, totalment. Què diria? Actualment és un període difícil, no?, com a tot arreu? Bé, la llibreria té els mateixos problemes que totes les llibreries independents de tot França. És a dir que... Baixa de... No, tenim un lloguer, paguem un lloguer, i els propietaris que tenen una llibreria volen se'n desfer per tenir una franquícia de vestits i per tenir un lloguer més interessant. És això. És això que passa per tot i la majoria de les llibreries independents tenen de plegar, no per les vendes, sinó per el preu del lloguer. La llei és amb nosaltres, però depèn de l'interpretació d'un jutge. I com que tenim una justícia de classe, és a dir, que en general els jutges són gent rica i que a vegades tenen pisos de lloguer, tenen coses així, són més aviat del costat del propietari que del llogater. És això. Per recordar, per vol simplificar, és bastant cèntric a Perpinyà, i sí. Pots dir l'adreça precisa i el telèfon, sí, sí. Eventualment, si algú passa per aquí. És a la plaça Joan Peirà, que és just a costat de la plaça de Catalunya. I de la posta, un poc, a quatre passos, sí, sí, de la posta. Tot és molt, molt cèntric. És per això que els propietaris pensen que seria interessant per ells tenir un altre lloguer que el nostre. Per exemple, tinc aquest del Mayans, que és una persona meravellosa, una de les persones més meravelloses que la llibreria m'ha permès de conèixer, que ha escrit la història de la seva vida als camps de concentració. I és un llibre verdaderament magnífic per al drama, i la persona que ha sortit d'aquests camps és una persona absolutament encantadora. Amb dues llengües o en francès? No, és en català. Després n'hi ha una que ha sortit, que és Universitat Catalana d'Estiu, que l'ha publicat, que és un estudi sobre el Tractat dels Pirineus i les fronteres de Catalunya, que jo aconsellaria particularment, perquè és interessant per la gent. I després, ben entès, hi ha tots els llibres d'en Besonov i d'en Joan Lluís Lluís per conèixer la literatura nord-catalana. Sí, la premsa és un gran problema que hem tingut, que han tingut també en València, perquè l'avui arriba pas més, és que la distribució és una casa de Mercabarna i que es limita totalment al Principat. I doncs no volen passar i no tenen el dret de passar de la distribució. No poden fer una cosa particular per Catalunya Nord perquè tenen un contracte amb aquesta casa. Llavors les revistes Sapiens, Descobrir Cuina, Descobrir Catalunya, que he tingut durant temps, els temps difícils de la revista, ara no els tinc més. Aconsellen a tothom de venir a l'Universitat Catalana d'Estiu perquè és un lloc molt agradable
de debats i tot això, i coses que la gent no saben és que poden venir un dia així, fer una visita, participar, sortir, perquè és una universitat lliure on la gent poden participar sense cap compromís. Sí, improvisadament, sense inscripció prèvia, pots venir. I és un lloc molt agradable. Encontrar molta diversitat de gent. Molt agradable. L'espai de joves, per exemple, hi ha uns 70-100 joves i la meitat són mallorquins, que és magnífic.